Cap de Pere perquè continuen celebrant les seves festes de Sant Roc i Sant Bartomeu. I precisament ahir vespre va ser el torn de sopar a la fresca. Una gran trobada de tots els veïns on s'hi va poder tastar de tot. Bon vespre a tots i molt d'any. Aquí reunits en el sopar a la fresca de Cap de Pere. Aquest plat ja és boi, però el que volia tastar és l'escabetxa de fetge, que amb fetge escabetxat. I després posaré un coca-roll que m'ha fet un amic meu, això és la meitat del coca-roll. I no és empanada gallega, és coca-roll, perquè està fet amb ingredients nostres. Hi ha hagut un amic nostre, que és italià, que m'ha donat pizzas. Fantàstic, fantàstic. I la gent anava fent tortilletes i coses d'aquestes, o virgínies rellenes, que són xerequíssimes, m'apareix que no quedarà res. Som aquí a la plaça, això és un sopar a la fresca, és un sopar de companyerisme, ens solen reunir tots els veïnats i els amics, cadascú d'una cosa, i bueno, i després hi ha un poquet de música i ballarem un poquet per baixar molt el sopar per avall. Home, nosaltres som una pandilla que normalment som entre 36 i 40 persones que sopen tots junts i normalment quedàvem el vespre antes per organitzar un poc cadascú el que durà, el que fa tant d'any que venim que sempre més som enconduïm cadascú ja el que té estipulat. I cadascú du un pot de menjar i veurem a veure quina sorpresa mos du la gent, perquè cadascú du una cosa i ningú sap què du. I ara, aquí almenys tenim una sorpresa agradable, ara veurem els altres com mos duen. És un pot de pollastre amb un poquet de llagosta. Nosaltres hem vingut cada any, perquè tenim gent que té més de gota, té vacacions i pot venir prest a guardar puesto, abans de nou. Som una pandilla, som un grup d'amics i ahir vespre mateix ja vam quedar d'acord i qui havia de venir, o bé, per WhatsApp d'això, s'envien i diuen, bé, jo aniré a guardar puesto avui o jo, i venen. Jo ho entenc com un sopar de veïnets. Aquí pràcticament mos coneixen tots, taula en taula. És una cosa com una cosa que s'havia perdut, quan les paules tornen grans i ara, mira, se recupera un poc d'aquest sentit de sopar a la fresca en l'estiu. Supercorregents ho, perquè, claro, fem feina tots i al fer feina no tenim temps i, bé, tortilla una i salsitxes altra i un poquet cadascú i au. Venim a sopar a la fresca, però com que sempre quedant redons com un tambor, enguany han dit farem menjar de règim. Ja ho veus, una amanideta, una coca tapada, el pa fet nostre, tot, cuina mediterrània, però de lo més cuina pobra. Això és un caparrat de síndria, 21 quilos. Jo crec que encara en podrem fer servir per l'altra gent. Això és mel, això cada any s'ha de fer. Això és festa i crec que tothom se mereix que facin poble. Això és el principal. Nosaltres tenim una síndria de 25 quilos, no l'hem pogut traginar per culpa que aquest no té el remolc suficient per portar-lo. Són 25 quilos, es veuen altres. I ara, demà, fem un doble sopar a la fresca per menjar molt aquesta síndria. Avui menjarem molt perquè la síndria no l'han pogut traginar. Jo soc de Bellina, visc a Barcelona i tot el mes d'agost he vingut a estar amb ma mare. La festa del poble se viu amb molta emoció. Nosaltres hem preparat amb amics i família aquest sopar. Coques de trampó, preves torrat, un trampó i preves torrat també i la peixuca de pollo rebossada. Estem tot molt bé, molt bo tot, i la síndria que no m'ho falti, i l'encimada en sobrassada.